Són aquells inputs que s'introdueixen en la nostra consciència i que queden allà fins que surten a fora expressant-se. Si han de sortir a fora expressant-se, millor que surtin d'una manera controlada, que nosaltres siguem conscients de que surten. Només cal posar els titulars dels mitjans de comunicació per veure com en diferents àrees de la nostra vida se'ns estan emetent aquestes suggestions que no ens ho fan agradable del tot. El 80% dels homes adults de l'estat espanyol patirà obesitat o sobrepès el 2030. El 51% de la població patirà sobrepès i obesitat en 12 anys, segons un estudi. Un de cada 4 persones tindrà dolor crònic al llarg de la seva vida. Aquí ja t'està predeterminant. Aquest és el problema, val? Que són notícies que predeterminen la ciutadania. Si la ciutadania no sap captar-ho i no sap gestionar-ho. Ja us dic, no he volgut agafar els pitjors casos. El que m'interessarà ara dir-vos és que us plantegeu el tema de la salut, que hi reflexioneu des d'un punt de vista que, amb tota seguretat, no és el punt de vista sobre salut més habitual o que estigui instaurat. El vídeo que us vull posar ara és d'una clase de Cábala, de Josep Lluís Carits, de qui ho he après absolutament tot, de Cábala. El cuerpo físico no es un principio. ¿Y qué quiere decir que no es un principio? Que el cuerpo físico, aunque nos parezca lo contrario, nunca es el generador de nada. Siempre es la respuesta a algo. Sempre ens estarem plantejant que la malaltia és una qüestió d'estadística i que ens pot tocar en qualsevol moment. I això no és així. Això no és així si ho enfoquem o si ho veiem des del punt de vista que us acabo d'explicar ara, que de posar-nos a treballar amb nosaltres mateixos, de cultivar-nos, amb tota seguretat, si la societat fes això, amb tota seguretat, bona part d'aquestes estadístiques de projecció de futur que es fan en relació a les malalties simplement desapareixerien. No desapareixerien, però sí que haurien molt en picat. El que us compartiré ara també té coses bones per nosaltres o coses per aprendre. Aquesta per mi és important. Precarietat, incertesa i nova economia, el còctel laboral explosiu que vindrà. Recordeu que us he dit això, Aquest és l'altre tipus de notícia que pot ser una suggestió destructiva, en definitiva, perquè el que t'està dient aquí és que no tenim molt bona projecció de futur a nivell econòmic i a nivell laboral, i això no és ben bé així. I després intentaré explicar per què. Els mitjans de comunicació estan reforçant molt aquesta idea. Oxfam assenyala l'increment dels beneficis empresarials com a responsable de l'encariment dels preus. I ara els salaris perden pes mentre les empreses augmenten els beneficis. Espanya en risc de desigualtat crònica. Creu Roja detecta un creixement de la pobresa extrema amb la xifra més alta en 4 anys. La meitat de les famílies té dificultats per pagar les despeses de la llar. Una de cada 5 persones a Catalunya afirma que no pot mantenir la casa a una temperatura adequada. Penso que els temps estan fent-nos una crida a que tinguem la capacitat d'escoltar-nos, de saber en què som bons i què hem vingut a fer en el món per posar-ho en pràctica. Que ens deixem estar de treballar i de produir pels interessos d'uns pocs, que de fet en això se'ns ha educat durant tants anys. Venim a treballar per ajudar, per servir, però sobretot per realitzar-nos a nosaltres mateixos. I penso que quan estem en sintonia amb nosaltres mateixos, quan estem en sintonia amb això, quedem molt apartats d'aquestes estadístiques, perquè en definitiva no deixen de ser estadístiques d'un mainstream. Per tant, conclusions. Treballar-se un mateix, no només a nivell físic, sinó també a nivell psicològic, a nivell mental, cultivar-se, enriquir-se, créixer, i aquesta és una de les causes que afecta directament en la nostra salut d'una manera positiva. I, per tant, ens ajuda a allunyar-nos de totes aquestes estadístiques. Què passa si de cop i volta comencem a treballar-nos a nosaltres mateixos, comencem a obrir-nos mentalment, a obrir-nos emocionalment, comencem a descobrir quina és la transcendència de l'ésser humà? Llavors potser no. Llavors segur aquestes estadístiques canvien. Segona cosa, davant d'aquestes notícies que parlen de la tendència de la societat a empobrir-se o a la pèrdua de poder adquisitiu de les classes mitges. Sí, tot això és molt cert, però tot això té a veure amb un model de producció. I aquest model de producció no pot ser que sigui ja caduc, no pot ser que haguem de començar-lo a canviar. Què passa si en lloc de començar a mirar en fora i veure a on podem anar per guanyar-nos la vida, comencem a mirar a dintre i comencem a pensar en lloc de guanyar-nos la vida com puc jo servir, com puc acostar-me a mi mateix i com puc créixer? Aquesta és per mi la meva filosofia de la vida i és una manera d'entendre el món que fa que totes aquestes informacions, aquestes notícies, que són suggestions destructives, no puguin tenir necessàriament el mateix efecte que si penséssim d'una altra manera.